Sabeu per què la gamba puja de preu per Nadal? O moltes vegades fins i tot el mes de novembre? Doncs perquè les barques surten a pescar i al moment, la temporada de les gambes no és al desembre, ni al novembre, ni a l'octubre, és durant l'estiu. Llavors hi ha molt poquetes gambes i com que la venda de les gambes es fan les subhastes de les llotges per llei de l'oferta i la demanda, com tothom vol la gamba aquells mesos, doncs hi ha molt poqueta gamba, cada vegada puja en preu. Quan comencem a agafar gambes per congelar-nos-les i per quedar-nos a la casa, així ja no hem d'anar a l'últim moment a la peixateria, doncs fem que cada vegada més el preu de la gamba pugi. Com el dia abans de Nadal, que hi ha poquíssims quilos de gambes i d'escamarlans, però tothom els vol, perquè tothom vol posar a la seva taula una gamba fresca o un escamarlà fresc. I és per això que el preu de la gamba va pujant durant el mes d'octubre, novembre i desembre.